Regulador de pressió amb sortida d'activació per un assecador d'aire té la missió de regular la pressió en un circuit de frens d'aire comprimit i activar al mateix temps un assecador d'aire. Aquest tipus de regulador de pressió no té vàlvula de retenció. La mateixa va ubicada a l'interior de l'assecador d'aire. L'assecador d'aire va muntat tot seguit després del regulador. Cada regulador té el seu símbol corresponent que reflecteix totes les seves característiques. El símbol de la figura correspondria a un regulador de pressió amb una entrada provinent del compressor, una entrada de comandament, una sortida des de la qual l'aire provinent del compressor va cap al circuit de frens, una sortida per activació d'una vàlvula de líquid anticongelant, una sortida per activació d'un assecador d'aire. Té comunicació interior amb l'atmosfera i té la connexió a 7,5 bars i a 8 bars la desconnexió. El símbol també assenyala que el regulador té un entroncament marcat com U-2 per on es pot introduir aire en el sistema des d'una font exterior o treure l'aire que ve del compressor cap a un mitjà exterior. El regulador va muntat tot seguit després del compressor. En el regulador de pressió, la entrada d'aire provinent del compressor va marcada amb el número 1. La entrada de comandament provinent del circuit de reserva del sistema de frens està marcada amb el 4. La sortida de l'aire cap al circuit de frens va marcada amb el número 21. La sortida d'activació d'una vàlvula dosificadora de líquid anticongelant està marcada amb el 22. I la sortida d'activació d'un assecador d'aire va marcada amb el 23. Les sigles U-2 identifiquen l'entroncament pel qual es pot introduir aire en el sistema des d'una font externa o treure l'aire que ve del compressor cap a l'exterior. L'orifici de ventilació va marcat amb el número 3. Les principals peces que formen el regulador de pressió de la figura són la vàlvula de desconnexió. Aquesta vàlvula, quan el regulador està en connexió, és tancada per la força d'un ressort i obliga a l'aire que ve del compressor a passar al circuit de frens. Quan està en desconnexió, està oberta, permetent que l'aire que ve del compressor surti directament a l'atmosfera. Aquesta vàlvula també serveix com a vàlvula de seguretat en el cas de formar-se una sobrepressió en el circuit de frens. La vàlvula U-2. Aquesta vàlvula, desplaçant-la manualment del seu seient, permet introduir aire en el sistema des d'una font externa i, amb pesa fins al fons, es pot expulsar l'aire procedent del compressor cap a l'exterior a més pressió de la que hi ha dins del sistema. I la vàlvula de graduació de pistó. Les principals peces que formen la vàlvula de la figura són un pistó, una junta de tancament allotjada en una ranura de la part exterior del pistó, una junta que té la funció de vàlvula doble allotjada en una ranura a la part interior del pistó,
i un ressort a la part superior que empeny el pistó de regulació a la part inferior. La seva força es regula amb un cargol situat a la part superior del regulador. Aquesta vàlvula, quan està en connexió, l'aire atmosfèric queda en comunicació amb la part superior del pistó de la vàlvula de desconnexió i la sortida 23. Al mateix temps, la sortida 22 rep l'aire a pressió del compressor. Quan està en desconnexió, tanca la comunicació atmosfèrica i l'aire a pressió del sistema arriba a la part superior del pistó de la vàlvula de desconnexió i la sortida 23. Des d'aquesta sortida es pot enviar aire a pressió per l'activació d'un assecador d'aire quan el regulador està en desconnexió. Sempre que hi ha pressió a la sortida 23, no n'hi ha a la sortida 22 i viceversa. La vàlvula de desconnexió 1-2 i de regulació estan en comunicació amb l'aire atmosfèric, identificat amb el color blau. Els conductes interns de l'estat sense pressió s'identificaran inicialment amb el color blanc. L'aire en pressió s'identifica amb el color vermell. Quan el circuit de frens està buit, l'aire que ve del compressor entra al regulador de pressió per l'entrada 1. Passa a través de la vàlvula de desconnexió i pels conductes interns arriba i surt per la sortida 21. Seguidament arriba a l'assecador d'aire. Obre la vàlvula de retenció ubicada al seu interior i passa a omplir tot el circuit de reserva del sistema de frens. Al mateix temps, per l'entrada de comandament número 4, entra l'aire a pressió del circuit i arriba sota del pistó de la vàlvula de regulació. El pistó és empès cap a la part inferior per la força d'un ressort. A mesura que s'omple d'aire al circuit de frens, augmenta la pressió en el sistema i també sota el pistó de la vàlvula de regulació. Quan la pressió arriba a gairebé la de desconnexió, el ressort que empeny el pistó cedeix i aquest es desplaça a la part superior. La junta en funció de vàlvula doble de la part interior del pistó tanca l'orifici de ventilació i evita la comunicació atmosfèrica amb la part superior del pistó de la vàlvula de desconnexió i la sortida 23. Al continuar augmentant la pressió, puja el pistó. La junta interior allibera l'orifici i la pressió del sistema arriba a la part superior del pistó de la vàlvula de desconnexió i a la sortida 23. Venç la força del ressort de la vàlvula de desconnexió, la desplaça i l'obre. La vàlvula de retenció a l'interior de l'assecador d'aire es tanca i evita que la pressió del sistema es buidi per la vàlvula de desconnexió. En aquestes condicions, l'aire provinent del compressor va directament a l'atmosfera per la vàlvula de desconnexió, treballant el compressor sense càrrega. Si es consumeix aire, disminueix la pressió en el sistema i també sota el pistó de regulació. Aquest, empès pel ressort, baixa. En el seu desplaçament, tapa l'orifici de ventilació i tanca la comunicació de la pressió del sistema amb la part superior del pistó de la vàlvula de desconnexió
i la sortida 23. Al continuar baixant el pistó, la junta interior allibera l'orifici i la pressió acumulada que mantenia desplaçat el pistó de la vàlvula de desconnexió s'allibera a l'atmosfera. Empesa pel seu ressort, la vàlvula de desconnexió novament es tanca. A partir d'aquest moment, l'aire que ve del compressor arriba a la sortida 21 i, després d'obrir la vàlvula de retenció en l'assecador d'aire, passa a reomplir el circuit de reserva del sistema de frens fins que la pressió és de nou la de desconnexió. Aquest cicle es repetirà tantes vegades com la pressió dins del sistema sigui la de desconnexió o de connexió, mantenint la pressió de funcionament dins del circuit de reserva del sistema de frens.